Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra A. N'Andreu, na Maria, n'Aina i n'Àngel viatgen amb una barca blava. Naveguen per la mar cercant aventures. Una aleta de tauró gira al voltant de la barca. Amarren la barca a la palmera d'una illa deserta. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra A? Ma, Ma, barca, barca, illa, illa, palmera, palmera, tauró. tauró. Molt bé! Hem conegut un parell de paraules que duen la lletra A. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!